Bé, vos vaig a parlar ara de les classes d'oracions que teniu en les pàgines 194 de valencià i de les interjeccions que teniu a la pàgina següent. Això ho hem explicat ja moltes vegades, és simplement recordar, val? A veure, segons qui parla tenim diferents classes d'oració. Enunciatives, que teniu així en el quadret, és les normals, les que vosaltres digueu sempre. Per exemple, Mireia té una pilota. Enuncie, explique, informe d'un fet, dir lo que... O jo sóc Alicia, val? Estic informant d'una cosa. Pot ser, totes les oracions poden ser afirmatives o negatives, val? Igual que he dit Mireia té una pilota, puc dir Mireia no té cap pilota o no té pilota, val? Molt fàcil. Interrogatives són les que fan preguntes i al final sempre porten el signe d'interrogació. En castellà el porten al principi i al final, en valencià recordeu que sols al final. Exclamatives, les que expressen emocions i sorpresa, por, qualsevol cosa, i porten el signe d'exclamació al final. En castellà recordeu sempre principi i final, valencià només al final. Imperatives, una ordre o manament. Si jo dic, calleu, una ordre, val? Dubitatives, un dubte, expressen un dubte. Per exemple, jo podria dir, pot ser aniré... Tens dubte, no és una afirmació, no ho saps segur, vale? Desideratives, expressen un desig. Per exemple, puc dir, m'agradaria anar d'excursió, m'agradaria comprar-me un gelat, val? Un desig. I ja està, poden ser el que hem dit, o afirmatives o negatives. Algunes poden anar combinades, per exemple, jo puc donar una ordre i que siga una exclamació. Per exemple, dic, vinga, a córrer, i ho he dit, és una ordre, però també he utilitzat l'exclamació, val? Poden ser combinades. Les interjeccions, així, què és? Expressen l'actitud i equivalen a una oració. Una sola paraula equival a una oració sencera. Sovint porten un signe d'admiració darrere. Uf, oh, pss. Moltes voltes hi sent també en els còmics. I hi ha paraules que només en aquesta paraula ja ho diu tot. Hola, adeu, bravo. ¿Vale? Se'n podeu estudiar alguna de memòria per a saber-la, però són molt fàcils de reconèixer. Per exemple, si una persona estornuda i jo dic salut, només en aquesta paraula jo ja sé el significat complet. Val? Això és molt fàcil. Ahí teniu dos exercicis que són de relacionar, però en un so a voltes ja sabeu el que estan dient. Val? Són com les onomatopeies, que també són sons, val? Però només hi ha paraules que sí que és com la de visca, que sí que és una paraula, i altres que són sons, però que equivalen a una oració. Val? Això és molt fàcil. Adeu, besets...